Segons l'escrit dirigit al president del Consell de Menorca que ha difós a les xarxes socials, de Medrano demana la destitució per la pèrdua total i absoluta de confiança en Ricardo Dalí com a director insular i proposa el nomenament immediat de Marta Oliver Fuser per ocupar-ne el lloc. La consellera diu que la manca de resposta de presidència dinamita la relació entre PP i Vox com a socis de govern. Per la seva banda, el president Dolfo Vilafranca, que no ha entrat a valorar la feina feta per Galí al capdavant de la direcció insular d'habitatge, nega aquest bloqueig i assegura que ja havia emplaçat a la consellera de Vox a tractar el tema. Trata d'una cosa interna de Vox, vull dir, no té res a veure amb el Partit Popular, i per tant, les coses internes que es declaresquin internament, i quan ho tinguin clar, després ho comuniquin i en xerraríem, no? I això és el que pensàvem fer una vegada tornada a la fira. Vilafranca no creu que la relació amb Vox sigui dolenta i diu que no s'oposarà a la destitució de Galí sempre i quan la nova persona proposada per al càrrec demostri la solvència suficient per ocupar-lo. De Medrano és ara l'únic càrrec públic de Vox a Menorca després que Xisco Cardona abandonés la formació. Sobre Ricardo Galí i Betres ha pogut constatar que ha estat recentment nomenat conseller d'administració de dues empreses dedicades al sector immobiliari i cessat pocs dies després. Dos nomenaments incompatibles amb el seu càrrec de conseller que podrien explicar la pèrdua de confiança de la consellera de Vox, que tot i fer pública aquesta polèmica no ha atès les telefonades dels periodistes d'IB3. Menorca de Vox, Menorca, i efectivament, bueno, pues eso es el propio partido Vox el que lo...